Què tal, amics i amigues? Com estan? Benvinguts de nou a una nova edició d'Informatius TVA en aquest especial que estem duent a terme durant aquestes complicades setmanes hacia l'interior de la província d'Alacant deguda a la crisi sanitària derivada del coronavirus concretament el 2000. Ens imaginem que ho hauran posat per aquesta nomenclatura, per aquesta identificació. Sabem que aquest espai està composat per entrevistes amb personalitats de les nostres comarques per a informar-nos de com està la situació cadascuna d'elles. Avui, lògicament, no va ser diferent. Primer que res, anem a parlar. Tenim diverses entrevistes preparades, però la primera ens porta fins a Cocentaina per a parlar amb la seva alcaldessa, Mireia Estepa. Mireia, com està la situació per la capital de la comarca del Comtat? Bé, de moment estem tranquils dins de tots els nervis que tenim cadascú a sa casa i d'aquesta situació tan estranya i tan rara per a tots. Però bé, Cocentaina està visquent en normalitat, s'estan respectant les normes més o menys bé perquè durant la setmana passada es van posar un total de 71 denúncies, cosa que ens disgusta prou. Però ahir, per exemple, dia 24, no es va posar cap denúncia. Així que entenem que la gent a poc a poc ha anat fent-se la idea de que la situació més favorable per a tots i la nostra obligació és quedar-nos a casa. Tots sabem de la dificultat de fer casa a normes tan dures i sobretot que han arribat d'una forma tan radical com és el decret d'estat d'alarma que ens obliga a confinar-nos en casa, però el que estem tots d'acord, Mireia, és que és, de moment, pel que diuen els experts, el millor mètode, i fins que arribi la vacuna, lògicament, el millor mètode per evitar que aquest virus es propague. Efectivament, i a més és la forma, a banda que és la nostra obligació, és la forma individual de ser solidaris amb la resta, de no contagiar-se, de no ser un focus de contagi per a altres persones i de respondre com a ciutadans de la forma, de la millor forma, com tu dius, que s'espera, que és estar a l'altura, quedar-se a casa, complir amb les normes que ens marquen de l'Estat. I sabem que és molt dur, és una situació molt complicada per a totes les persones, especialment per a aquelles que més risc tenen, però no ens queda una altra opció. Si volem parar aquest virus, la nostra obligació i el que hem de fer és quedar-nos a casa. Tenint en compte precisament dels sectors poblacionals de risc, com comentaves, persones majors especialment o que tenen altres patologies anteriors, no sé si des de l'Ajuntament heu activat algun sistema per a tractar d'abastir, de garantir l'abastiment a aquesta població, minimitzant al mínim el risc de que hagin d'eixir al carrer, de que puguen contagiar-se. Hem posat en marxa dues mesures des d'aquest dilluns. Una és l'atenció psicològica telefònica, que totes les persones poden rebre de dilluns a divendres i que poden quedar de 9 a 1 del migdia al 96 559 30 80. I allí la psicòloga de l'equip de benestar social les atendrà per a veure de quina forma pot ajudar-los a gestionar aquesta ansietat en la que viuen algunes persones, l'estat d'alarma, aquests nervis, aquests conflictes que poden sorgir dins de les cases, perquè ara passen 24 hores junts, és molt difícil gestionar tota aquesta tensió que tenim tots a casa i hem pensat que és una bona via de relaxar un poquet aquesta situació i donar ferramentes a la població per a que gestioni el millor possible. I altra proposta que també vam posar en marxa el dilluns és el mateix telèfon, 96 559 30 80. Els atendran les treballadores socials per si vostès són població de risc o són població que no té família propera i per tant no poden eixir a fer la compra o no poden anar a la farmàcia. L'equip de serveis socials està a la seva disposició per a coordinar tot això i que a ningú li falti de res i totes les persones puguen quedar-se a sa casa en unes condicions òptimes i segures. Són mesures estrictes, la gent ha de ser conscient de tots aquests casos. A Cocentaina, sabem que sanitat és relativament opaca en aquest sentit i des dels primers dies ja d'aquest episodi ja no es traslladen dades, diguem, específiques de cada localitat. No obstant, quina és la sensació que teniu allí a Cocentaina en aquest respecte?
Pense que la gent de Cocentaina reclama informació, reclama saber quantes persones hi han contagiades així, si n'hi ha alguna persona que estigui en observació, donada d'alta. Ja sabeu que totes aquestes dades no les podem oferir i no tenim constància per escrit ni per cap mitjà oficial de que hi hagi alguna persona contagiada. Però sí que el sentit comú ens diu que per població alguna n'ha d'haver. Si els organismes oficials no s'han posat en contacte amb nosaltres, és perquè no és un cas greu ni hi ha població al voltant que estigui en perill. Per tant, un missatge de tranquil·litat, perquè si no ja ens haguen informat per a posar mesures. I també comentar-nos que de lo que sí que tenim clar a dia d'avui, a 25 de març, és que la població que està en la residència Domus Vi de Cocentaina, que coneixem com a Novaire, està bé, no hi ha cap persona contagiada. Jo parlo tots els dies amb la directora i des d'ací transmetre aquesta tranquil·litat també a les famílies perquè hi ha molt de patiment pel que estem veient en altres poblacions. Aprofitant que dius, Mireia, que tens aquest contacte, saps que és complicat per als mitjans de comunicació confirmar moltes informacions en aquesta situació. No sé si tant avui la consellera de Sanitat no ha fet ninguna referència a aquest tema ni a l'evolució. No sé si tu tens alguna novetat respecte a les dades que coneixíem ahir, a aquests 25 morts que s'havien produït en la residència. De moment jo tinc les mateixes dades que vosaltres perquè seguim els mateixos canals, no se'ns comunica res extraoficialment. Per tant, coneixem les dades quan es fa una compareixença pública. Estem molt pendents d'actualitzar contínuament tot el que ocorre en això. En qualsevol cas, i tornant a les mesures que preneu des de Cocentaina, o deies, Sanitat informaria previsiblement si es produirà algun episodi que calguera destacar en quant a la desinfecció, però en qualsevol cas des de l'Ajuntament prenen mesures extraordinàries també, no?, per a impedir precisament que això ocorrega. Clar, per això s'ha posat en marxa el pla de desinfecció que ja des de la setmana passada està en funcionament per a les zones, per a les vies públiques, els carrers que tinguin més alta concurrència. No vol dir que vagin a desinfectar tota Cocentaina i les pedanies, sinó les zones de supermercats, centre de salut, farmàcies, això ha de quedar molt clar per a la gent. També hem sol·licitat avui a la UME que vinga a desinfectar aquesta residència de tercera edat privada de la que parlàvem, perquè també és obligació d'ells, ara està en mans de conselleria, totes aquestes gestions. Respecte al que a nosaltres ens toca com a gestió de personal intern de l'Ajuntament, ja des del dia 13, així no es fa atenció física al públic, tot ho fem telefònicament, a no ser que sigui estrictament necessari i disposem del material de seguretat. És cert que anem molt escassos de mascaretes, com totes les administracions, i les estem utilitzant diverses vegades perquè no hi ha més. Hem flexibilitzat l'horari, s'ha reduït la jornada setmanal perquè la gent pugui conciliar amb més facilitat, perquè tots entenem que aquests dies són complicats, i s'ha posat a disposició del personal tota aquesta flexibilitat per a distribuir-se els torns com ells consideraren. Així que al nostre personal li s'han posat moltes facilitats, la gent està responent molt bé, tots estan treballant amb normalitat. I la policia sí que és un grup que està fora d'aquesta flexibilitat perquè ara estan baix el mando del Ministeri i, per tant, l'Ajuntament no podem oferir-los cap benefici per estar més amb els seus ni res per l'estil. Sí, ells ho tenen complicat, les forces de seguretat, que són les que han de garantir que aquest estat d'alarma estigui complint-se per a bé de tots, al final. Mireia, a part d'això, les crisis com aquesta, especialment en l'àmbit sanitari, que poden emportar-se moltes vides per davant i estem veient-ho ja, comprovant-ho lamentablement, activen un factor també que és molt característic de les nostres comarques, com és la solidaritat. Són moltes les persones, a títol particular, moltes les empreses que estan oferint els seus productes. Com ho gestioneu això? A Cocentaina suposa que per a tractar que arriben com més pront possible al sistema sanitari o a qui li falla falta des de la mateixa localitat. Les grans donacions directament les passem a la conselleria perquè són ells qui les està gestionant. Nosaltres, per exemple, a partir d'avui començarem a repartir tela i goma d'unes donacions que ens ha fet unes empreses
per a que les persones puguen fer-se les seves pròpies mascarilles, tenint clar que no són mascaretes sanitàries, que no són igual que les que poden utilitzar en un hospital, però hi ha molta gent que es sent més segura amb elles. Per tant, avui començarem a fer aquest repartiment de tela del grup que s'ha creat per al voluntariat i també les portarem a la Vega Baja a que les esterilitzen perquè s'han prestat voluntaris per a fer-nos aquesta gestió. Després també tenim entitats que han vingut i han donat guants que ens han oferit els seus serveis gratuïtament, gent que ha oferit posar carpes si fa falta per a fer un hospital de campanya. Totes aquestes donacions les acollim, les transmetem també a Conselleria i, com tu dies, aquests moments de crisi ens demostren dues coses, que hi ha gent molt egoista, però pel contrari hi ha un munt de gent més que és molt solidària, que està disposada a fer coses a canvi de res pel benefici d'altres persones. I per a mi això és el més bonic de tota aquesta crisi. Tota aquesta gent que està exposant la seva vida per a fer feina i s'exposa a un contagi, i tota aquesta gent que està treballant solidàriament per ajudar a altres persones que ho necessiten. Hi ha molts herois i heroïnes, anònims i anònimes, en aquest episodi de crisi sanitària pel coronavirus, també, lògicament, a les nostres comarques. I com deia Mireia, és de reconèixer la tasca desinteressada de tantes persones que tracten d'aportar el seu granet d'arena en aquesta guerra contra el coronavirus. Mireia Estepa, un plaer haver parlat amb tu. Saps que continuarem actualitzant periòdicament tota l'actualitat des de Cocentaina i sí que ens vegem prontament. Mentrestant, molt d'ànim per a tu, per a la teva família i per a tot el poble de Cocentaina. Molta força. Moltes gràcies. Espero que estigueu tots molt bé, que ens quedem a casa. Jo també em quedo a casa quan no estic entre aquestes parets, i molta força. Una abraçada a totes i a tots. Mira, mami, jo sí, des de ma casa operant així tot el planter de TVA. Un plaer, com sempre. Mireia, moltes gràcies i fins pronte. Gràcies a vosaltres. Les paraules de Mireia Estepa, l'alcaldessa de Cocentaina, que ens comentava com està tota la situació deguda a aquest episodi de coronavirus a la capital de la comarca del Comtat. Nosaltres anem a seguir amb més entrevistes. Només hem fet que començar aquesta nova edició especial d'Informatius TVA. Tornem de seguida.